abans de començar, sobre el col·lectiu La Foraca. Estem així en el carrer d'armaris, número 10. I bueno, vam començar fa un poc més d'un any i fa un mig any que estem en este local. Últimament, este últim mes, estem fent xerraetes i això, però també fem sopars, hem fet les festes populars dos anys seguits. I bueno, presentàvem a David i a Jorge, qui no les conega. Són dos amics, dos activistes i dos superbones persones que, bueno, part de la seva vida la dediquen a Palestina. I Jorge és coautor del llibre d'Existir és resistir, que és un poc un resum de l'últim segle i mig de Palestina, la història de Palestina i Israel. I és un poc el típic llibre de recopilatori de tot, no? Perquè sabem que s'ha escrit molt sobre Palestina i Israel, però al ser una causa tan extensa i en tanta cosa, tot el món, i recomana'm un llibre, no? Recomana'm un llibre que estiga tot un poc resumit. Pues bueno, ell i tres companys més i companyes han fet un llibre que està superbé i que fa un resum de tot un poc. I bueno, David Segarra és periodista i activista i moltes coses més. I ara mateix està dedicant-se en projectes d'ací de la Terra, no? Del País Valencià, està gravant un documental, es diu Terra. Sí. I va, també s'ha dedicat, bueno, ha estat molts anys també en Venezuela, s'ha dedicat també un poc a l'anàlisi d'Amèrica Llatina, i ara està per la Terra, i bueno, ara mos contarà ell totes les coses. I durant el seu període en Gaza, pues, va fer el llibre que també es presenta avui, que es diu Néixer, morir i viure en Gaza. I per la meva part res més, que sou benvingudes en el col·lectiu, fem les assemblees tots els dimecres, tot el que vulgui té les portes obertes, només té que arrimar-se i ganes de fer coses noves i ja està. No. Que no fas res així. No, la pobra. Ui, vore vols. Bé, bona vesprada a totes, moltes gràcies per vindre, moltes gràcies també a Estela, a Pere, a Asun per haver-nos acollit avui i haver-nos acompanyat en aquestes hores. Moltes gràcies també a la resta del col·lectiu de La Foraca, que volem donar tot el suport en aquest lloc tan especial, i esperem que vagi molt bé totes les activitats del col·lectiu. I no res, avui hem intentat infructuosament que tindre projecció, no ha sigut possible, però bueno, ho farem com sempre s'ha fet, serem breus i intentarem parlar un poquet dels nostres projectes al voltant de Palestina, no? En concret el llibre de David i el nostre llibre, no? Bé, a mi algunes vegades m'agrada començar parlant per què me dedico a Palestina, no? Perquè molta gent després de cada any me pregunta per què Palestina, si està molt lluny i hi ha tants temes per ací, tants problemes i hi ha tantes coses, no? Bé, jo no tenia, i dic en passat, tenia cap família ni cap amic ni amiga a Palestina. I vaig començar a llegir sobre el tema, vaig començar a veure documentals i me vaig quedar molt impressionat, la veritat. Vaig quedar molt impressionat, vaig estudiar també la carrera, jo vaig fer història, després he fet el doctorat en història contemporània també, dedicat a Palestina, sobretot a la Nakba, creació de l'Estat d'Israel, paper de les Nacions Unides. I en una assignatura també, se tractava el tema de Palestina i me vaig quedar mig boig ahí llegint, no podia entendre com podia existir una situació a Xina. I de fet li vaig dir a la professora, li vaig dir, no sé res més que de Palestina, perquè porto mes i mig només llegint sobre Palestina. Al final, i si examen vaig ser Palestina, menys mal, perquè si no... Jo crec que també anava a posar Palestina igualment. Després va ser la meva codirectora de tesi, Maricruz Romeo.
I un any després vaig viatjar per primera vegada a Palestina, fa 9 anys, i, bueno, i des d'aleshores ni des del punt de vista acadèmic ni des del punt de vista activista m'he pogut deslligar de Palestina, no? Tot i a pesar de ma mare i de gran part de la meva família, que quan vaig anar a Palestina es va quasi intentar interposar entre l'avió i nosaltres. Jo sé que algunes de les persones que esteu així també heu viatjat a Palestina i sabeu que algunes o moltes vegades per a la família no és especialment el més prudent, no? No consideren que és el més prudent. Bé. Jo va haver una experiència que després la vaig escriure en un articlet que es va publicar en Rebelión, que es deia Apostados en el umbral de Jalassun. Jalassun és un camp de refugiades de Cisjordània, a uns quilòmetres al nord de Bir Zeit, que és el poble on vivíem nosaltres quan vam anar. I crec que és una experiència que resumeix molt bé el meu viatge a Palestina, perquè em dediqué a Palestina, etcètera, etcètera. No? Estàvem visitant el camp de refugiades, un camp de refugiades establit el 1948-49, amb la neteja ètnica de Palestina, que expliquem al llibre. I bé, estàvem passejant per allà, molts xiquets, moltes xiquetes, i anàvem caminant un moment donat cap a una colònia israeliana sionista que n'hi havia davant, Beit El, que ara, per cert, un familiar de Trump, el president dels Estats Units, té negocis allà. Ja podeu anar lligant més coses encara, no? I anàvem caminant cap a Beit El, apropant-nos. Les colònies israelianes són com castells fortificats en l'última tecnologia de seguretat, de vigilància, de control, etcètera, etcètera. Moltes assentades sobre terra palestina furtada, amb recursos, amb bones comunicacions, etcètera, que continuen multiplicant-se dia a dia, no? Ara explicarem un poquet quines són les claus per entendre el que passa a Palestina i Israel, que és el que volem explicar així, no? I arribat un moment ens estàvem apropant molt a la colònia que tenen davant del camp de refugiades de Jalassun, no? I de sobte va eixir una dona major i ens va cridar l'atenció i ens va dir vingueu, que no vos apropeu més cap allà, no? Ens va entrar a sa casa i ens va explicar que ens estàvem apropant molt a Beit El, a la colònia, i que ens podien disparar. Clar, bueno, va ser un xoc també això, no? Perquè en aquest moment no tenia molta idea de quin era el nivell de perillositat, però vam estar diverses hores ixa dona amb els seus nets, amb altres xiquets, ens contaven com era la seva vida quotidiana, no? Com era alçar-se cada dia davant d'una colònia, on un dels entreteniments dels colons israelians era disparar als dipòsits d'aigua. Si aneu a Palestina veureu que s'anomena ara skyline, no? El paisatge està ple de dipòsits negres d'aigua, perquè no n'hi ha aigua corrent moltes vegades, n'hi ha talls i tots els recursos hídrics els controla l'estat d'Israel. I la diversió dels colons, entre moltes altres, cremar oliveres també. Els colons i l'exèrcit israelià ha cremat, talat o destruït més de 800.000 oliveres des de 1968. Quan l'olivera és el símbol nacional palestí, és una part important de l'economia, símbol de l'arrelament a la terra, per això també companyes que estan ací han anat a la recollida de l'olivera palestina. Tenim unes companyes també que estan allà ara, com Ximo, per exemple, d'Alcoi. I també ens diuen que una de les coses que feien els colons per pur entreteniment era disparar les cases de les persones refugiades palestines. Hi ha persones refugiades de la Nakba, de la neteja ètnica de Palestina del 48, que damunt se refugien en un lloc i no és realment un refugi. És un lloc on disparen per entreteniment els colons israelians. O sigui, una neteja ètnica sobre la teva terra, te refugies en un altre lloc i damunt te poden disparar dia a dia. Això és paregut al que passa a la Franja de Gaza, no? La Franja de Gaza, quan han bombardejat les últimes vegades massivament la Franja de Gaza, en 2008, 2009, 2012 i 2014, la població de la Franja de Gaza, que el 70% és refugiada, el 80% depèn d'ajuda humanitària exterior, no pot refugiar-se en un altre lloc perquè està absolutament bloquejada per l'estat d'Israel.
amb totes les dificultats i la guerra i la barbària que n'hi ha a la guerra de Síria, per exemple, refugiats de Síria i les refugiades poden anar-se en molts casos a altres llocs, però en Gaza no poden eixir perquè estan absolutament bloquejats, no? Per tant, és una destrucció ja del mateix concepte d'espai, no? Perquè no se pot refugiar en cap lloc. I en el cas de camp de refugiades de Cisjordània, en molts casos també, no? Doncs bé, temps després, bueno, ens vam despedir, no?, d'eixa molt emotiva experiència en què la dona palestina ens contava el seu dia a dia, amb un cafè àrab, amb un té àrab que ens va convidar, i sempre en un somriure. O sigui, això és clau en Palestina, que hagi estat allà ho veurà, no? La màxima hospitalitat, la màxima alegria, el màxim de somriure davant les pitjors circumstàncies, davant la pitjor adversitat. I això és una lliçó increïble, no? Que a banda de les lliçons que ens pot donar la vida a la nostra família, quan tornem així, la podem intentar aplicar a moltes coses de la vida, no? Moltes vegades així que la gent ens queixem per qualsevol cosa, preocupacions, problemes diaris, si a lo millor podem, tenim l'oportunitat de viatjar a llocs com Palestina, podem dir, això no és res el que ens està passant. En Palestina tenim molts més problemes i ensenyen vida cada dia. Ensenyen somriures, hospitalitat cada dia. I si això no té preu, no té preu. I en Palestina ens l'ensenyen tots els dies des de fa moltes dècades, no? I és una de les coses que a mi sempre me va marcar, no? Perquè jo me'n vaig anar a aquest camp de refugiades i vaig poder tornar, que si de sempre ens posen a l'aeroport de Tel Aviv un numeret i ens registren no sé quantes vegades, segons el nivell de perillositat i un codi de barres, però això no és res. Només pel privilegi de ser europeus, de ser europeus, respecte al que té la resta de gent d'allà, no? I dia a dia mos ensenya vida, mos ensenya educació, i és una de les coses que hem volgut mostrar també en aquest llibre, no? Una de les últimes vegades que vaig presentar el llibre, el dia d'abans, un poble beduí palestí del Negev havia reconstruït per 117 vegades el seu poblat. O sigui, 117 vegades l'estat d'Israel havia enderrocat el seu poble. I continuen construint-lo. Això és sumud, és resiliència també. I això ensenya el poble palestí cada dia, no? I té unes lliçons increïbles que podem aprendre molt, no? Bé, temps després, i és el que escric en aquest article de Rebellion, Apostados en el umbral de Jarasun, me'n vaig enterar que un xiquet un xiquet refugiat palestí que estava tornant a recollir la seva motxilla a l'escola, un soldat israelià li va disparar per l'esquena i li va destruir el fetge, una part dels pulmons, i s'havia quedat paralític de cames cap a baix, no? Mai vaig saber si era un dels xiquets que estava amb nosaltres aquest dia, no? 4 mesos després, a finals de 2013, van matar un xiquet de 14 anys, esta vegada també en Jarasun. I és simplement el que passa dia a dia a Palestina, i moltes vegades no és notícia, no? Cada dia segresten a diversos xiquets en Palestina sense que siga notícia. Cada vegada, dia a dia, cremen oliveres sense que siga notícia, entren a cases sense que siga notícia, no? Això hem intentat també mostrar en els últims capítols d'aquest llibre, no? Perquè molta gent, això, no?, mos preguntava, Jorge, jo sé que n'hi ha molts llibres de Palestina, però jo només puc llegir un que m'expliqui la història i el que està passant a Palestina i Israel. Pues bueno, això és el que humilment hem intentat fer en este llibre. Antonio Basayote, Diego Checa, Lucía López i jo, som 3 companys d'Andalusia que també treballen per Palestina des de la solidaritat internacionalista i que també han estat a Palestina, han investigat a Palestina, han entrevistat a gent palestina i que treballen també des de la universitat amb les seues tesis doctorals sobre el tema, i una part de les nostres tesis doctorals està en este llibre, no? A més, bueno, estem especialment orgulloses ara últimament perquè l'altre dia vam presentar el llibre Existir i resistir amb Leila Khaled, que Leila Khaled és la activista militant històrica palestina, una llegenda viva de la lluita de la resistència palestina i de la resistència de tots els pobles contra la colonització del món, i bueno,
vam entregar el llibre, me va assignar el llibre també, From Palestine with Love, Leila Halep, que és el llibre que m'he quedat jo, i tinc ahí exposat en una urna, bueno, cuidado en dir urnes, el tinc posat ahí. I, bueno, amb molt d'orgull, no?, la veritat. És un llibre que on també hem volgut posar una cronologia bàsica, perquè moltes vegades n'hi ha moltes dates, molts noms, hem fet una cronologia de diverses pàgines, des de finals del segle XIX, que és quan comença tot. Hem fet també un annex fotogràfic, amb algunes, les últimes fotografies precisament són les extraordinàries fotos, algunes d'elles, òbviament, que va prendre David Segarra Gassa. I també hem fet uns índexs onomàstics i analítics per poder trobar molts dels temes, noms, organitzacions, etc, etc, a Palestina, no? Bé, ja estem presentant el llibre en molts llocs, crec que és ja la desena vegada que ho presentem, el llibre va ser fa uns mesos, ho vam presentar en Madrid en juny d'aquest any, en un edifici de l'Ajuntament de Madrid, i bueno, i els mitjans com La Razón, El Confidencial i quin era l'altre, no me'n recorde, El Español, van dir que Carmena estava presentant un llibre que glorificava el terrorisme. Òbviament ningú s'havia llegit el llibre, però bueno, va haver una pregunta, vam aconseguir i tot que n'hi hagués una pregunta sobre el nostre llibre en el ple municipal de la ciutat de Madrid, perquè en la presentació del llibre van convidar a Màger, que és un company del Front Popular d'Alliberament de Palestina, com també Leila Halep, a parlar, no? També va estar Haldia Ubacra, Teresa Aranguren, Héctor Grad, que és un company jueu antisionista de la xarxa antisionista global, que inclús està citat en el llibre, i també companyes del BDS, no?, del Moviment de Boicot, Desinversions i Sancions, que ara mateix és la campanya global més important per a complir el dret internacional i els drets humans a Palestina, a la que pertanyem les persones també que escrivim este llibre, i on està també reflexada en este llibre. O sigui, este llibre parla des de finals del segle XIX, quan va començar tot, fins al segle XXI, i parlem del BDS i tot, no? En especial atenció a les resistències palestines i a les resistències de persones jueves contra el sionisme, no? Perquè este llibre també, la veritat és que humilment n'hi ha pocs llibres fets des de l'estat espanyol que parlen des del principi fins l'actualitat del que passa a Palestina i Israel, i amb investigacions de primera mà. Volem enmarcar el que passa a Palestina des d'una manera un poquet distinta, no?, el que moltes vegades s'ha presentat, no? El que passa a Palestina no és una qüestió religiosa, ni és una qüestió que se retrotreu 2.000 anys enrere, és una qüestió colonial, econòmica, política, que va sorgir a finals del segle XIX, quan un moviment nacionalista, jueu i colonialista, el sionisme, va reclamar Palestina, després de també considerar altres territoris, com el lloc on crear una pàtria exclusiva o majoritàriament jueva. I a més, en el major territori possible de Palestina. Clar, aquesta és una clau de la qüestió i serveix per entendre moltes coses, no?, com expliquem al llibre. Palestina era un territori multiètnic, multireligiós, en aquest moment pertanyia al sultanat, a l'imperi otomà. El 85% aproximadament de la població era musulmana, el 10-11% de la població era cristiana i el 2-4% era jueva. I no hi havia cap tipus de problema entre aquestes comunitats. No hi havia cap tipus de problema de que, com després, sí que n'hi hauria quan arribara el sionisme. El sionisme va desencadenar, la colonització sionista va desencadenar el que va passar a Palestina, el que passaria després, no? Perquè, clar, com crear un estat exclusiu o majoritàriament jueu en un espai que no era ni exclusiva ni majoritàriament jueu? Pues este moviment nacionalista jueu i colonialista només tenia dos vies: el apartheid o la neteja ètnica. I el que ha fet el sionisme, com expliquem així en els dos primers capítols, i després també, és combinar les dues vies, l'apartheid i la neteja ètnica. Perquè cada vegada més parlem de les similituds que té el moviment sionista i l'estat d'Israel amb l'estat d'apartheid sud-africà,
és molt interessant també quan parlem de la campanya BDS, perquè una campanya similar a la de BDS va contribuir a la caiguda d'aquell règim de racista d'estat, no?, sud-africà. Doncs bé, en Sud-àfrica n'hi havia un colonialisme de colons, un colonialisme d'assentament, dels Boers, que molts eren de la zona d'Holanda, Bèlgica, l'oest d'Alemanya, que tenia una idea provincialista i que volia crear un estat Boer blanc colonial a Sud-àfrica. Després també es va ajuntar el colonialisme de metròpoli britànic, no? Però què passava? Que el colonialisme a Sud-àfrica volia la terra, però també necessitava la gent autòctona, a la gent no blanca autòctona. La volia discriminada, desplaçada, massacrada moltes voltes, però no la volia fora de les fronteres nacionals, perquè la necessitava. Tanmateix, el moviment sionista té un punt diferent. El moviment sionista necessita la terra, com els boers a Sud-àfrica, però també necessiten a la gent autòctona. Perdó, però no necessiten a la gent autòctona. Per això, al llarg de la història, sobretot a la Nakba 1948, però també de manera gradual les dècades posteriors i les últimes dècades, n'hi ha hagut un procés d'expulsió del major número de població no jueva possible. I això, en això s'entenen moltes de les coses que passen a Palestina, no? Entenem aquesta qüestió històrica. Perquè moltes vegades no hem vist que el de Palestina, a banda de... Bueno, la gent quan li parles de Palestina, que diu, bueno, això és una cosa de fa 2.000 anys, que no s'acabarà mai, que ningú pot entendre, que estan ahí els islamistes i tal, i bueno, i la gent té un cacau impressionant, no? Pues bé, altra gent que pot a lo millor saber un poquet més, us entra en un paradigma que és dos moviments nacionals que lluiten, que pugnen pel mateix territori. Altra gent també diu que no, que és un problema d'ocupació militar i que cal acabar en l'ocupació militar. Bé, en aquests dos últims casos és important i són paradigmes interessants a tindre en compte, però no expliquen tot. Palestina només s'explica per l'ocupació militar, perquè si no, què passa en la població refugiada? Què passa en l'apartheid que n'hi ha tant dins de l'estat d'Israel com en Cisjordània? O sigui, cal ampliar el marc, entendre que és un projecte colonial sionista des de finals del segle XIX que ha anat donant passos i passos per a obtindre el major territori possible en el mínim de població palestina. D'acord? Això és el que mostrem així. També quan després se va desintegrar l'Imperi Otomà, amb la seva derrota de la Primera Guerra Mundial, van arribar els britànics van donar suport al moviment sionista, el moviment sionista cada vegada tenia més poder, més autosuficiència econòmica, més colonització del territori, i quan després de la Segona Guerra Mundial decidissin marxar els britànics, perquè inclús els sionistes van atacar els britànics per a que se n'anaren, les Nacions Unides van quebrantant, violant la seva pròpia carta, dividir Palestina entre la comunitat colonitzadora sionista i la comunitat nativa, i òbviament el poble palestí, com qualsevol altre poble autòcton del món, va rebutjar dividir la major part de la seva terra en els llocs més fèrtils amb una comunitat colonitzadora, no? Però després d'això va aconseguir el sionisme la neteja ètnica de Palestina, la Nakba, 1948, i en aquest context se marxen els britànics, el Regne Unit se'n va de Palestina i l'estat d'Israel se crea sobre les ruïnes de Palestina, sobre les ruïnes de gran part de Palestina. No? Després, el 1967, com contem així, l'estat d'Israel ja conquereix la totalitat de Palestina i comença també la fase d'ocupació militar, però ja abans havia començat la neteja ètnica i l'apartheid. L'apartheid també abans de 1967, per què? Perquè, molt fàcil, les lleis, per exemple, que expliquem així, de ciutadania i de retorn. Qualsevol persona jueva del món, encara que no tinga vincles familiars, encara que no sàpiga hebreu, pot obtindre la plenitud de la ciutadania israeliana. Però una persona palestina, que tota la seva família, tots els seus ancestres, han viscut a un poble palestí que ha sigut arrasat o que ha sigut repoblat per jueus israelians, sí que pot tindre tots els drets. Això és un element d'apartheid. Una persona, per ser jueva, pot tindre tota la ciutadania. Una persona, per no ser jueva, no pot tindre tota la ciutadania ni tornar a sa casa, no? Per tant, és important considerar Palestina amb estos termes, estos marcs. Colonialisme, apartheid, neteja ètnica, que és el que no volen molts mitjans de comunicació de masses i el que alguns periodistes mai diran.
alguns periodistes que inclús semblen superpropalestins diuen com a molt ocupació, però no parlen d'apartheid i de neteja ètnica ni de Nakba. Per què? Perquè aixina vas a l'arrel de la qüestió, que és el colonialisme i que és 1948. N'hi ha sionistes que es diuen d'esquerres que diuen no, no, el problema va començar el 1967. Cal retirar-se dels territoris ocupats el 67 i ja està, i se resol el problema, no? Què passa en l'apartheid, què passa en la Nakba, què passa en la població refugiada, d'acord? Ara la població refugiada palestina són més de 6, inclús 7 milions de persones, d'acord? És la qüestió de persones refugiades més de llarga durada de la història contemporània. Per tant, cada vegada que parlem i que ens recordem de les persones refugiades, també ens hem de recordar de les persones refugiades palestines, no? Bé, només això. Jo crec que és molt interessant el llibre també, a banda de totes aquestes qüestions històriques, perquè parlem de resistències de dones palestines, tantes vegades desnonades de la història oficial, no? Si moltes dones han sigut desnonades de les històries oficials en Europa i en altres llocs, imagineu-vos quan són subjectes subalterns de pobles colonitzats, de majoria musulmana, etc., etc., que parlem així, no? Les dones palestines han tingut un paper fonamental des del principi en les resistències palestines i moltes vegades no s'ha parlat d'això, nosaltres hem volgut parlar d'això, no? També tota la gent jueva que ha treballat sobre el sionisme, també la qüestió dels acords de pau, de l'autoritat nacional palestina, de la cooperació al desenvolupament, com aquests acords de pau, acords d'Oslo, han sigut en molts aspectes una estratègia amb èxit de l'estat d'Israel per a normalitzar la colonització, per a normalitzar la part, i la colonització ha augmentat des dels acords d'Oslo, i això ens ensenya molt bé tota la història dels pobles colonitzats, no? Ho estàvem parlant abans. L'imperi britànic a l'Índia contractava els famosos sipayos com a forces autòctones entrenades i formades i dirigides pels britànics per a que reprimiren a la població autòctona de l'Índia i així a poder dividir més a la societat autòctona, no? Això va ser també l'autoritat nacional palestina i això és els acords d'Oslo, no? O sigui, no parlar de les qüestions més importants, que passen les persones refugiades, que passen les fronteres, que passen Jerusalem, que passen en els assentaments, en les colònies, i d'altra banda atorgar uns xicotets privilegis, unes regalies del poder a funcionaris i a una quanta policia palestina per a que dividisca més el poble palestí, per a que uns tindran regalies del poder i altres no, dividir més a la població palestina i per a subcontratar una part de la repressió també a l'autoritat palestina, no? L'autoritat, se parla moltíssim de que l'autoritat nacional palestina s'ha de dissoldre perquè està fent un treball realment de cruïlla, no? de suport en molts casos de l'estat d'Israel, que és el que volíem els acords d'Oslo, com diem per així, no? També parlem així d'una crítica a la cooperació espanyola i a la cooperació europea en el tema de Palestina, no? Que moltes vegades no es parla, no? N'hi ha hagut els últims anys una gran aportació de l'estat espanyol a la cooperació palestina, però amb quin objectiu? Dins de quin marc? Pot haver una cooperació al desenvolupament si n'hi ha un estat apartheid de neteja ètnica i una ocupació militar? Igual mateix posem sobre la taula la qüestió dels suposats reconeixements a l'estat palestí que estaven dels últims anys. Com que està palestí? Què és això de l'estat palestí? Un conjunt de megapresons, com és ara Cisjordània, Gaza, se pot dir un estat palestí? De fet, n'hi ha sionistes que volen que a aquest conjunt de megapresons se li diga estat palestí i així se lleven de damunt una part del problema. Per tant, hem de tindre molt de cuidado. O sigui, els bantustans de Sud-àfrica, quan la major part de la població no blanca a Sud-àfrica durant l'apartheid estava recluïda en els bantustans, en aquests megaguetos, quan Nelson Mandela estava a la presó de Robben Island, li van dir, ah, vols anar al bantustan d'on tu eres origen, del Transkei, i així anar eixes de la presó? I ell va dir, no, no vull anar d'una presó a una altra. Vull que no n'hi hagi presons simplement per ser persones d'un color o d'un altre, o per ser d'una religió o una altra, o ser d'una nació o una altra. Vull que s'abolisquen les prisions, és a dir, que s'abolisquen l'apartheid, la violació de dret internacional, etc., etc. Pues el mateix a Palestina, no? Hem de tindre molta cura i reflexionar sobre estat palestí, però quin estat palestí? Salvant les distàncies, vos imagineu que hi hagués hagut un estat
que els nazis hagueren cridat a que n'hi haguera un reconeixement internacional al suposat estat de Mauthausen. El que feia falta en Mauthausen era que se creara un estat on dins podien votar o no podien votar, o era que, o lo important era que se desfera, no?, els camps de concentració i tot el sistema nazi. Pues salvant les distàncies, n'hi ha alguns elements històrics en aquest sentit, no? N'hi ha una part de la part que se beneficia de l'opressió que vol que això se li digui estat i poder continuar amb les seues dinàmiques d'ocupació i d'apartheid, perquè no ho oblidem. N'hi ha moltes empreses i molts governs que se beneficien de l'ocupació i de l'apartheid de Palestina. I ahí és on ataca també el BDS. És a dir, Israel no pot fer el que fa. Israel ha assassinat més de 3.000 xiquets i xiquetes palestines des de l'any 2000, segons un informe de la passada primavera. Israel no pot assassinar a 3.000 xiquets i xiquetes palestines sense la complicitat cultural, acadèmica, política i econòmica. Per això és clau tallar aquests vincles, tallar aquestes complicitats, siguin universitats, siguen empreses, siguen treballem, siguen esdeveniments culturals, etcètera, etcètera, no? I en una conferència anti-BDS al Quds Jerusalem l'any passat, autoritats israelenes ja van dir que el BDS era el seu principal enemic estratègic. I va dir que els activistes de BDS són, especialment Omar Barghouti, el cofundador, objectius militars. O sigui, això ja és una qüestió. Es calcula que l'any 2015 l'estat d'Israel va perdre més de 30.000 milions de dòlars només per el BDS. Això no és una qüestió ja de quatre punts, d'acord? Com podríem dir ara per la gent que pot estar per ahí, de veure, això del BDS, que són quatre... No, això ja és una qüestió molt important i de fet hi ha 9 persones ara mateix que a l'estat espanyol estem sent encausades per la qüestió del Rototom i el Matís Jaume fa 2 anys. Ens demanen 4 anys de presó simplement per demanar que cancel·laren un concert. 4 anys de presó per demanar que cancel·laren un concert. Això és el que demana el lobby sionista per a 8 persones i per a mi, per simplement demanar al Rototom, un festival de pau i de drets humans, que no contractara fa 2 anys a una persona que es dedica a finançar amb els seus concerts a l'Associació d'Amics de l'Exèrcit Israelià. I aquest mateix exèrcit israelià que un agost abans, un estiu abans, va estar massacrant a més de 500 xiquetes i xiquets a Gaza, el mateix exèrcit israelià que quasi també assassina a David, el nostre company que tenim ací, i que va estar un any abans de que Matís Jaume actuara parlant precisament del seu treball com a periodista. O sigui, David Segarra com a periodista va sobreviure a l'atac de la flotilla i un any després va un artista que justificava l'atac contra la flotilla on van ser assassinades al final de tot el procés 10 persones, no? Bé, bueno, per a que vegeu que tot això està actiu, que és una causa molt activa, encara que ara no isca els mitjans de comunicació tant com altres vegades. Ja sabeu que això dels mitjans de comunicació va canviant, ara ja s'han oblidat un poc de Venezuela, no? Parlàvem molt de Venezuela fa uns mesos, ara és Catalunya, però tindrem en compte que sempre el sistema vol uns grans enemics globals, no? Quan ja va caure el comunisme, van buscar un altre i era l'islam, no?, que ja havia triomfat en Iran i en altres llocs, el gran enemic, i que ara ressorgís molts llocs, Venezuela, Catalunya, l'islam, etcètera, etcètera. Bueno, hem de saber totes aquestes dinàmiques, però que n'hi ha moltes qüestions i molts problemes que dia a dia continuen desenvolupant-se i que tenen molt a veure també en la nostra vida quotidiana. Moltes forces policials de l'estat espanyol, per exemple, van a entrenar-se a Israel. Això què vol dir? Que el que proven amb sang palestina després ho poden aplicar contra nosaltres, contra les nostres causes, moviments socials, manifestacions, etc. etc. Allà moltes vegades poden disparar 2.500 bales en 2 setmanes, mentre que així només poden disparar 75 en 1 any. D'acord? O sigui, i moltes empreses israelianes que se beneficien de l'ocupació israeliana, vosaltres busqueu el vídeo en internet Test in Combat, Tested in Combat, i veureu un vídeo que van fer unes companyes fa 3 anys sobre la implicació de Mossos d'Esquadra, Policia Nacional, Ertzaintza, Guàrdia Civil, en provar armes i estratègies de combat contra la població palestina i que després trauen així i practiquen així, no? Per tant, la qüestió palestina s'està globalitzant en molts sentits i també Palestina s'està
globalitzant en molts aspectes, no? La qüestió dels drons també, bueno, la tanatopolítica, que és un concepte que utilitzem així, o sigui, una de les coses que fa Israel és intentar que cada persona palestina sempre tinga la sensació de que està a 2 minuts de morir, que pot estar a punt de morir. Això es diu tanatopolítica també. I això és una qüestió mental brutal, que és molt difícil de definir, intentem també treballar-la així, no? Hi ha molts conceptes globals que es poden, que se proven a Palestina i que poden explicar Palestina, també la qüestió del pinkwashing, per exemple, no sé si vos sona, suposadament la política, l'estratègia de suposadament defensar drets de les persones LGTBI, però suposadament defensar-les per a darrere atacar-les, no donar-les drets, o per darrere continuar amb l'apartheid i la neteja ètnica del poble palestí. No? Hem d'estar molt atentes perquè hi ha moltes coses que continuen a Palestina i que jo pense que este llibre contribuís a conèixer-les millor. No? Bé, jo només acabo ja, només animar-vos a conèixer el nostre llibre, el llibre de David, tot el que pugueu sobre Palestina, conèixer els moviments de solidaritat en Palestina, perquè aixina podrem fer el que va dir el gran poeta palestí Mahmoud Darwish, no? Continuar fent el que fan els presoners, el que fan els aturats, continuar alimentant l'esperança. Moltes gràcies.